Balde. Aquí s'ha de ser valent a l'hora de demanar la pilota. Mira, Lewandowski fent de boia. Amb ell saltava Kim, que crec que li ha fet falta. Se la queda Pedri amb Fermín. Fermín a l'espai per Rafinha. Pot venir el primer. Gol! Rafinha, podia venir el primer i ha arribat el primer, però aquest és inici de partit, és un inici de pel·lícula, és un inici inimaginable, és la primera possessió que té el Barça, surt des del darrere amb Lewandowski fent de boia, li dona la pilota de cara a Iñaki Peña amb Pedri. Lewandowski rep al mig del camp pressionat de cara al seu porter, la deixa per Iñaki Peña, Fermín a la profunditat amb Rafinha, condueix la pilota Rafinha, encara Neuer, el dribla i Barraca, gol del Barça. Ha arribat el primer minut 2 de la primera part, repeteixo, 2 de la primera part, Barça 1, Bayern 0, Rafinha. Pau Covarsí, cap a la dreta del mig del camp per Lamine Yamal, la pica Lamine Yamal per Fermín, li guanya l'esquena Kim, surt Neuer, Fermín amb Lewandowski, de la fera polonesa. Ja en podeu sumar un altre al compte particular de la fera indomable, de la fera sense cadena, de la fera descomunal, Robert Lewandowski. Lamine Yamal pica una pilota a la frontal de l'àrea, demanen falta per empenta de Fermín a Kim, l'àrbitre de camp de moment no la xiula. Fermín que s'endú la pilota, supera Neuer amb una mena de barret, deixa la pilota a la frontal de la petita, la rematada de Lewandowski a plaer i gol. Si no l'anulen per falta de Fermín, que podria ser-ho, gol de Lewandowski, gol del Barça, Barça 2, Bayern de Munic 1. Està boig totalment el partit, eh? Sí. Anada i tornada, no hi ha desgovern. Van a tomba oberta, els dos. És bonic, eh? És bonic. Hi ha partits en els que preveus gols i a vegades és un 0-0, un 0-1, no. Mira, ara Casador, desplaçament descomunal per Rafinha, Rafinha encara Guerreiro, Rafinha a l'interior de l'àrea, la rematada... El gol que acaba de fer Rafinha, el gol que acaba de fer el Barça, absolutament espectacular, el gol del capità indiscutible d'aquest equip. La jugada neix d'un canvi d'orientació de Casador, que és de jugador universal, el control de Rafinha, encara Guerreiro es planta a l'interior de l'àrea i just en el moment que es creuen el seu camí, Upamecano diu, d'acord, he de xutar ja, i xuta fent-li una mena de sotana a Upamecano, la rosca al pal llarg, impossible per Neuer, és un gol de traca i mocador, gol de traquinya de Rafinha, golaç del Barça, visca el futbol quan es juga així, ja era hora, és un partit de Champions contra un dels millors equips del món, Barça 3, Bayern 1. Assenyala la jugada, la centrada sembla bona, el rebuig de Fermín, la toca Rafinha a la frontal, s'ha de quedar Olise, posa el peu Fermín, Balde activa Pedri, a veure què fa Pedri, bona la passada a l'espai per Lamine Yamal en profunditat per Rafinha, el control orientat de Rafinha, Rafinha encara, la rematada, gol! Contraatac absolutament
descomunal del Barça. Contraatac estratosfèric del Barça, que acaba de liquidar el Bayern de Munic amb una transició des de la defensa fins a l'atac a velocitat de vertigen. Era corna favorable al Bayern de Munic. Era corna favorable al Bayern de Munic. Pedri, que veu la posició de Lamine Yamal al mig del camp del Barça, li dona la pilota, Lamine Yamal aixeca el cap i diu, li posaré la pilota a aquest paio que defensa el braçalet de capità i que va sense cadena, i diu, Rafinha, teva. Rafinha fa un control orientat perfecte, condueix la pilota, s'apropa als dominis de Neuer, creua la pilota lluny de l'abast del capità i marca el quart. Rafinha està en estat de gràcia, contraatac de manual, contraatac de traca i mocador, contraatac que s'haurà de passar en vídeo a les escoles de futbol. Atenció a aquest marcador. Barça 4, Bayern 1. El nostre capità, sí, el nostre capità ha fet un hat-trick contra el Bayern de Munic. Ave Rafinha, s'està deixant la pell per aquest equip i està marcant la diferència. Barça 4, Bayern de Munic 1.